Compartir el dinar entre persones grans i nens i nenes de Cardedeu. Aquesta és una de les propostes del projecte Interactua, engegat per diferents regidories del municipi. L'objectiu d'aquest projecte és combatre situacions de solitud en la tercera edat i fomentar les relacions intergeneracionals. La idea era que quan pensava que el menjador que no fos un menjador que només anés a dinar i prou, sinó que fos un dinar, o sigui, una cosa dinàmica, no? Dinamitzant la gent que està sola, però amb tallers, amb coses. Es tracta de no fer només el dinar, sinó que sigui una interacció i que tot el projecte, per això es diu projecte Interactua, giri al voltant de connectar les dues generacions. I de fet, tant l'institut com els alumnes ho han rebut molt bé i els avis encantats. A més de l'estona del dinar, els participants al projecte podran també interactuar amb els joves fins a 6:45 de la tarda i fer ús de la biblioteca del centre. M'anima, perquè després arribo cansada, he fet feina, arribo cansada i tinc ganes de dormir, tornar-me a aixecar i poder anar a fer això, a fer allò, però la que no tinc activitat, me quedo cloqui. Com està acompanyat en el menjador amb gent que tu no pots, no coneixes i pots conèixer i sentir que fa aquí, explicar-te com es sent. Per començar amb aquest projecte, al menjador de l'Institut Pla Marcell s'han obert 20 places per a persones majors de 65 anys perquè comparteixin l'espai amb els alumnes. Els menús tenen en compte les necessitats específiques d'aquest nou col·lectiu. És que no menja sense sal, cuinem diferents sense sal. Hi ha dos que tenim que són... que som i menja verdura, hi ha una dona que és, també té molt colesterol i també li faig a pes tot, però tot l'altre és normal, menja el mateix que els nens. A banda d'aquest servei de menjador, el projecte Interactua vehicularà la convivència entre la gent gran i l'alumnat del centre a través d'altres activitats d'intercanvi, com el taller d'hort a l'institut o el taller de com fer servir el mòbil per a la gent gran.